Quan a l'estiu passat l'Assumpta Valls ens va explicar que estava tirant endavant un projecte pilot amb el grup de l'Autònoma que es deia Els compositors entren a l'aula i ens va explicar en què consistia, vam veure immediatament que el projecte tenia un link fàcil amb l'auditori. Al Servei Educatiu de l'Auditori tirem endavant molts projectes molt diferents. Els compositors entren a l'aula és l'I+D del Servei Educatiu. És un projecte que ara mateix està en fase pilot i que ha representat per nosaltres conèixer tota una nova metodologia per treballar la música contemporània a les escoles. Al final com és? Perquè no sé si n'hem parlat. Com acaba? A partir de l'escolta aprenem música. Això fa que aquest parlar de música ens aporti, diguem-ne, uns elements concrets que podem fer-los servir de cara a la creació. És a dir, que vivim la música, experimentem, aprenem música i després amb això que hem après ho posem al servei de la nostra, de la creació que fan els nens. Recordem, per tant, l'estructura, sí? Les dues parts que vam parlar, silenci del mig, caixa, triangle, sí? L'altre... És interessant perquè vam fer molta audició, vam treballar molt l'escolta, amb molta varietat d'activitats per ajudar a escoltar i no arribàvem mai a la creació. Aquest procés del pas d'un lloc a l'altre és bastant natural i és molt parlat amb ells. O sigui, un cop hem tingut els anàlisis, ens hem fet tot petit esquema, nosaltres anem a reproduir això o a fer-ho a la nostra manera, però tindrem en compte aquesta base, com ens ho imaginem. A partir d'aquí es creen els grups i comença un primer procés que el grup ha de parlar i ha de decidir com aplicarà allò amb els instruments. Tu fas això i després què faig? I quan el pont, no es parla del pont, llavors tu, 1, 2, 3, tu piques 1, 2, 3. Vale. I és un procés d'exploració, però que és de seguida, en aquesta explorar ja estan creant. I un cop tenen això muntat, aquesta estructura, s'ha d'anar treballant perquè això evolucioni i avanci. A veure, hi ha dos punts claus. El fet que treballes la música contemporània, jo vinc d'una formació clàssica i per això és un repte per mi. És un projecte d'innovació i per tant és un altre repte, el fet de treballar la composició i la creació amb nens de primària, no amb nens d'escola de música que tenen una trajectòria pedagògica del llenguatge musical i del que havíem entès fins ara del que era la composició. És trencar esquemes, no?, en aquest sentit. Sí que ho farem seguit, però quan acabem us demanaria que cada grup sigui capaç de dir coses que ha fet bé o malament, o que pot millorar, o que pot canviar, o alguna observació, o això, allò que fem sempre, que reflexionem sobre el que toquem. Ens espantava, però era un prejudici nostre. Com que a nosaltres ens costa aquesta música, perquè venim d'un altre marc, d'un altre context, ens sembla que als nens també els hi ha de costar. I no és així, perquè ells no estan dins d'aquest marc.
S'ho prenen molt en sèrio, perquè a més el fet que vingui un compositor aquí, clar, és un compositor que està viu i que li coneixen la música i això els hi és un repte. A poc a poc jo vaig fer piano, però a poc vaig veure que escriure música perquè altres la toquin, això és el que es diu compositor, és el que més m'agradava. Al punt de dir comencem aquest projecte i vindrà el compositor, això ja li dona un toc molt diferent a tot el treball. És molt diferent fer aquest treball sabent que vindrà el compositor que sense que vingui. Quan el compositor entra a l'aula, clar, l'expectativa és molt gran. Això és molt bonic, el compositor escolta, valora positivament tot allò que han fet, els nens, doncs, diem, es queden sorpresos i molt agraïts, però de seguida ja comença a intervenir. Llavors, aquella obra, diguem-ne, que al començament tenia una dimensió X, s'expandeix, queda molt més, i els nens ho capten de seguida. Anem mirant de posar-hi una mica més de vida, perquè és una fugida. Aquí hi ha una baixada de tensió. Jo crec que amb un altre nen que ella i jo la tindria a la flauta sempre. Lo interessant és que els joves vegin que la música també evoluciona i que avui en dia, de fet, la música que fem els compositors vius d'avui és una música d'avui. No és una música clàssica pensada, feta avui, no? Sinó que és una música amb sons d'avui, són els sons que podem sentir també al carrer, amb tota la indústria, o els sons electrònics, la informàtica, i tot això ho filtrem a través de la creativitat, no? I ens serveix per expressar també temes d'avui. Més valenta. Pensa que la Cadi Demba l'estan atacant, l'estan atacant. Ah, gràcies. Com ho has fet? A veure? Quan s'està fent, quan s'està creant, és el moment que els nens realment es fan seus la comprensió dels elements que conformen la música. Fins i tot de vegades, en aquest procés de crear, els nens fan coses que no se n'adonen i el mestre o el compositor, el dia que ven aquí, els fa donar d'allò que han fet i és la manera d'incorporar coneixement i comprensió musical. Això es diu un pizzicato, sabeu, en els violins, també? Pizzicato Bartók. Sabeu què era Bartók? Podríem dir que la peça meva, Moan Cansufla, actua com un fil conductor. És a dir, la meva peça, diguéssim, és el riu principal que va per al mar, no? Però cada obra que han fet els nens és un afluent que ens ha dut a un paisatge muntanyós diferent. Llavors, bé, per mi ha estat com un viatge amb múltiples derivacions, no? Bravo. Tu no sols aprens una cosa perquè te la diuen i fas un acte de fe, diguéssim, l'aprens quan la portes a terme, quan la fas. I quan ells porten a terme aquest procés és quan aprenen més música. Han de pensar en l'estructura, han de pensar en el so, en la dinàmica, en què volen explicar, amb l'actitud, amb la comunicació. Estareu asseguts aquí a les butaques, d'acord? Els instruments estaran aquí en un costat o a l'altre. Quan sortim a l'escenari, el moment que agafem l'instrument és el que us deia abans. No podem estar comentant res, El fet de treballar d'aquesta manera fa que la teva manera com a mestre també canvi, la manera d'enfocar les classes. I ja no sols amb els cursos que fas això, sinó en cursos inferiors. Incideixes en coses que fins ara no havies incidit, com per exemple el caràcter de la música. I tot això ho fas gràcies a aquest treball que has fet amb algun curs en concret. Tenim coses per dir.
És un procés en el que l'alumne comença ja interactuant moltíssim des del primer moment i això va creixent, creixent, creixent i sempre hi ha aquest feedback. Quan heu començat tocant els instruments molt forts, jo suposava quan la Cadi estava contenta, no? No, perquè la Cadi la feia fort de por. I aquest anar i venir i aquest compartir crea aquesta xarxa que em permet aprendre. I em permet aprendre coneixements musicals, però em permet aprendre estar amb els companys, em permet aprendre a escoltar, respectar el treball en equip, aprenc un munt de valors supernecessaris per anar pel món, no només per fer creacions musicals. Sí, Bruna? Sí? Us trobareu amb l'Alba un moment perquè pugueu tocar juntes a veure quines idees us surten? Em sembla molt bé, Jana. El fet de fer el concert final, d'anar a l'auditori a fer-lo, li dona una solemnitat que no té altres espais. Sortim de l'escola i anem a una sala de concerts. Una sala de concerts on poden haver tocat els millors músics del món. I en allà estarem dalt de l'escenari. És que això imposa molt. I això, evidentment, genera tensió. Molta tensió, però és bo que tinguin aquesta tensió, és bo que l'experimentin i que la visquin. Hem arribat a un dia important, el dia del concert, com també va ser important i també va ser emocionant, oi?, el dia que va venir el compositor a les vostres aules. El concert és el punt final de tot un treball que ha durat molts dies i és un projecte que dura tot un curs, quasi bé, perquè hi ha una primera part del curs que és de treball als mestres, que els nens no hi participen, però clar, si els mestres no fan aquest treball, després no poden fer la segona part. Hi ha una segona part del curs on es fa tot aquest procés que hem dit d'escoltar i després passar a la creació, arriba el compositor i avui és el dia de cloenda. Els paràmetres musicals de la música contemporània són paràmetres que estan molt propers al que els nens en una escola de primària són capaços d'entendre i desenvolupar. És a dir, si es prima molt el timbre o es prima molt el ritme, els nens de seguida s'hi senten a prop de poder-ho fer, malgrat que ells tinguin uns coneixements molt simples. El producte que ells poden treure respecte al producte que han escoltat s'acosta més que no pas amb un altre tipus de música. Era un concert que buscava dignificar el que ells fins ara, durant aquests anys passats de projecte, han estat fent als patis, als auditoris de les escoles. Aquí hi hem volgut donar com un plus de sala de concerts professionals on habitualment actuen els grans intèrprets i avui els grans intèrprets eren ells.